Bon dia, soc Miquel de Pega una Volta i avui anem a veure la cova del Colom en Riba-roja del Túria. Si pugeu per el camí no podreu veure l'entrada perquè la tapa la garrofera, que veu així, però així a l'entrada n'hi ha una senyal de color groc que ens indica que podem entrar per així baix. Així que entrem per baix la garrofera i anem a veure on està l'entrada de la cova. Bé, això és l'entrada de la cova. La veritat és que per a qui no està acostumbrat a entrar dins de coves impressiona. Així que anem a ficar-nos la càmera en el cap i la llum i anem a entrar. Bé, només entrar ja se nota que està un poc més fresquet. Així podem veure la garrofera. Algú que com sempre pinta on no deu. Així ja se poden veure algunes formacions. És una colada. Ho podeu veure així. Pareix ser que s'han emportat gran part de la colada, per almenys així a l'inici de la cova, i anem a veure per acá dins. I així mireu. Bé, anem més cap a dins. A veure, n'hi ha que assegurar el peu. Mira, mira, mira. Mira, mira. Uau. Així encara n'hi ha algun goteig actiu. Veu la diferència de color. Està banyat. Uau, que bonico. Així pareix que n'hi ha unes grans roques que tapen ja la cova, però així n'hi ha un accés a una altra cambra que es pot baixar per així. A veure, així està més humit. A veure. No sé per què parlo en veu baixa, però... Ah, sí, mira, mira. I ahí se pot avançar encara uns quants metres, però ahí s'acaba. I així havia llegit que n'hi ha com un pou, un pouet de 100 metres de profunditat, que deu de ser ahí baix. Hi ha que anar espai. Deu de ser ahí baix. Això és el que volia ensenyar-vos. I ara anem a eixir. Vaig a pujar dalt de la muntanya i així més o menys teniu una idea de per on està el que és la cova i com se pot accedir a ella. Bé, ja estem damunt de la muntanyeta de la cova del Colom i perquè us situeu un poc, allò que veiem allà és València. Esta muntanya d'ací és la muntanya dels Carassols. Si continuem girant, així teníem la muntanya de la Lledona, que darrere està Riba-roja. Allà al fons podem veure la Serra Calderona. I si agafarem el camí que va de Riba-roja a Xest, que va per així baix, en algun moment podríem accedir al sender que va a la cova del Colom. I bé, això és tot i fins a la pròxima.